tarda. No vull pagar. Sembla que ens prenen la matrícula. Ens prenen la matrícula i el model del cotxe amb un paperet de color rosa que sembla una multa. La senyora molt simpàtica, pobreta. Ha d'anar al darrere perquè no sap el model del cotxe veient-lo. Sembla que ja ho ha apuntat. Torna cap a dins. No em pots posar el semàfor en verd, sisplau? No et deixa? No et deixa? Ja se m'ha bloquejat un altre cop. És que es bloqueja. Els sistemes operatius es bloquegen. Ja no es pot. Ja. Ja no. Què passa molt sovint, això que la gent no vulgui pagar? Últimament? Si en passin dos, el segon ja se'n bloqueja. Sí? Tres, oi? Bueno, no és cap infracció, o sigui, passaré en vermell. Vale, gràcies. Bueno, ja no hem pagat. Perfecte. Fàcil i ràpid. Segurament és cap infracció.